Per a comprendre la pràctica de liofilització que durem a terme en el laboratori de pràctiques, primer es repassaran els conceptes bàsics estudiats en teoria, les característiques del liofilisador de la planta pilot i els problemes durant la liofil·lització. La liofil·lització és una tècnica especial de dessecació que, aplicar, que aplicarem a una dissolució, de tal forma que congelarem aquesta dissolució per a posteriorment eliminar el dissolvent. Aquest dissolvent, que en la majoria dels casos és l'aigua, patirà un procés de sublimació en un entorn de buit, és a dir, que passarà de sòlid a gas i aquest se sostraurà de la cambra. El producte obtingut té una textura porosa i posseix caràcter liòfil, és a dir, que té una gran avidesa per l'aigua, la qual cosa permet una reconstitució posterior ràpida i íntegra. Si observem la gràfica de la diapositiva, podem apreciar que com més baixa és la pressió, també és més baixa la temperatura a la qual el gel comença a sublimar. A més, si treballem a pressions per davall del punt triple, podem evitar l'estat líquid. Si ens fixem en el diagrama de tres, fase, de tres fases, podem observar que a pressions pròximes al buit, el gel començaria a sublimar a una temperatura relativament baixa. Per tant, les condicions de treball a baixes pressions permeten treballar a temperatures moderades, la qual cosa fa que aquest procés de desecació siga òptim per a productes termolàbils. Un altre punt a tindre en compte és que la liofilització és un procés endotèrmic. Necessita aportació d'energia per a dur-se a terme. Normalment, els liofilitzadors industrials permeten la congelació inicial de la dissolució a liofilitzar i la posterior sublimació de dissolvent dins del mateix aparell, subministrant aquesta energia en forma de calor a través de la safata on es deposita el vial. No obstant això, la majoria dels liofilitzadors de planta pilot presenten almenys dues característiques diferents. D'una banda, el producte s'ha d'introduir-se ja congelat, és a dir, la fase de congelació, de congelació es realitza en un altre aparell. I la segona característica important és que la calor necessària per a sublimar el dissolvent és captada del medi ambient i, per tant, depèn molt de la temperatura de la sala. És per això que aquest tipus de liofilisadors únicament es podran utilitzar amb productes poc exigents. En aquesta pràctica liofilitzarem dues dissolucions amb diferents composicions en excipient i observarem i discutirem els resultats obtinguts, els problemes que hagin pogut tindre durant el procés i les seues possibles causes. Per a la realització de la pràctica s'elaboraran 10 mil·lilitres de, de dues dissolucions que es repartiran en quatre vials una dissolució de sulfat de sodi al 10% en aigua. Una dissolució del sulfat de sodi al 10% en aigua, a la qual s'afegirà a més lactosa al 5%. La lactosa és un excipient que actuarà com a substància de càrrega. La substància de càrrega és un excipient inert que s'afegeix a les dissolucions molt diluïdes amb l'objectiu d'aportar massa al solut a liofilitzar, evitant així que, una vegada que desaparega el dissolvent, el solut quede pegat a les parets. Aquest fenomen es coneix amb el terme, amb de blow-out. Una vegada preparada, Preparades les dissolucions, se sotmetran a una congelació ràpida, a fi de que es formen cristalls més xicotets i nombrosos. La congelació ha de realitzar-se en condicions tals que permet aconseguir ràpidament una temperatura inferior a la temperatura eutèctica, perquè la solució congele uniformement. Els vials, per tant, s'emmagatzemaran en un ultracongelador que es mantindrà a menys 80 graus centígrads fins al moment de la liofilització. Durant la pràctica de liofilització, el professor explicarà el funcionament del liofilitzador assenyalant les diferents parts de les quals consta i col·locarà els vials congelats. Després posarà en marxa l'aparell i el dissolvent començarà a sublimar. Durant el transcurs de la sessió de pràctiques, ja es podrà observar com comença a evaporar-se el dissolvent, deixant un producte d'estructura porosa. La liofilització és un procés de diverses hores, per la qual cosa comentaran els resultats en, el següent, en la següent sessió de pràctiques. Es posarà especial atenció principalment a identificar els problemes que hagin pogut sorgir, detectar la causa que els ha provocat i la seva possible solució.